societat, i de manera molt especial avui el tema que m'han invitat és en les religions. El diàleg ecumènic i interreligiós avui, perquè com ja vosaltres sabeu, el món ha canviat moltíssim en poc temps, moltíssim. Reptes i propostes de futur. Per començar, voldria recordar que ara fa 40 anys em va iniciar, em va encisar justament en el meu noviciat, quan jo només sabia la religió catòlica, cristiana catòlica, doncs un company que venia del Japó, i em va obrir la meva perspectiva personal. Em va ajudar a eixamplar la meva mirada davant del món i, el que és més important, davant de les persones, d'altres creences i d'altres tradicions. Agraeixo a aquesta persona que em va obrir un nou món interior. I com no, des de llavors és, i confesso públicament, ja que costa tant actualment les confessions, doncs que des de llavors tinc una gran passió per entrar dins de totes les tradicions i conèixer el que les meves capacitats em donen la possibilitat de llegir i religir, i més avui tots els textos i també les tradicions, com també fàbules, contes, maneres d'entendre el món, la mort, l'amor, l'amistat, tot ens pot ajudar a fer molt de bé. Dit això, ja fa molts anys que em van encisar a obrir els ulls, i com ja actualment podeu contemplar al nostre món, hi ha moltes tradicions. El món hindú, el món jueu, el món del taoisme, cristianisme, sikhs, bahais, budisme i finalment el món de l'islam. Estem amb una riquesa impressionant i, per tant, jo soc dels que veig la botella mig plena. És una actitud i per aquí voldria començar. El diàleg interreligiós avui.